Comentar els productes de proximitat, els productes de la nostra horta. És una de les accions que s'està fent avui així en la seu de la plataforma per Rosafa. Estem amb Natàlia Castellano ella és la representant de l'associació Arrelaire, és una de les impulsores d'aquesta iniciativa. Nosaltres volem conèixer tots els detalls del que va passar avui així en esta vesprada col·loqui. Natàlia, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Aliments de l'Horta i la Mar per València és l'objectiu d'avui, no? Sí, Eh, bé, Aliments de l'Horta i la Mar és un projecte del, promogut pel Consell Alimentari Municipal i l'objectiu és donar a conèixer les diferents iniciatives, eh, botigues sobretot, que n'hi ha en diferents barris de la ciutat, eh, on podem abastir-nos i comprar productes de proximitat de l'Horta i de la Mar. I avui estem així, en una primera de les xerrades, que seran quatre, eh, en diferents barris, avui estem a Rosafa, també estarem en el Cabanyal Canyamelar, i a Malilla eh, fent una sèrie de xerrades que es diuen Barris d'Alimentació per tal de donar a conèixer eh, la guia i també a iniciatives, projectes eh, alimentaris i bars, botigues de cada barri perquè la gent es pugui conèixer. Els convidats a aquestes xerrades, eh, qui són? Avui pues, eh, tenim a eh, Màstica L'Horta, que són eh, llauradors i llauradores de l'Horta de, de Castellaroliberal i que tenen una parada al mercat de Roussafa. Eh, també tenim a eh, Jaume Lleva de la Cantina de Roussafa, eh, que és un bar d'ací al costat. Eh, tenim eh, el grup de consum de Russafa també, que és una altra alternativa per a consumir de, de proximitat. I per últim tenim eh, a Davide, de Biosofia, que és una botiga a granel que també promou els productes de proximitat. Natàlia, l'objectiu final és donar d'alguna forma ferramentes, no eines, per a, per a que els propis eh, comerços potencien no? el seu producte. Sí, eh, l'objectiu és això, per a que la gent pugui Eh, tindre una manera més fàcil diguem, de saber on pot aconseguir aquests productes de proximitat. Normalment hi ha, hi ha molta gent que té voluntat de fer-ho, però moltes vegades no se sap eh, eh, a on anar o, o a quin punt comprar no? i és una manera de facilitar-lo també i de donar, en aquest cas de les xerrades, de, de, de donar a conèixer a les pròpies iniciatives de manera directa. No? Moltíssimes gràcies i enhorabona per la iniciativa. Gràcies a vosaltres. Els productes de proximitat de quilòmetre seran els més importants per als comerços de Rosafa.